Hola a tot el món, soc Marta Burgos i en aquest vídeo anem a veure el tutorial per a ukelele de la cançó Supervivents. Anem a veure els acords, el ritme per a rasguejar i anem a veure també l'estructura harmònica. Comencem! Per a tocar aquesta cançó anem a necessitar 5 acords. El primer, do major, corda 1 en el traste 3, corda 2 a l'aire, corda 3 a l'aire i corda 4 a l'aire. Fa major, corda 1 a l'aire, corda 2 traste 1, corda 3 a l'aire, corda 4 traste 2. Sol major, corda 1 traste 2, corda 2 traste 3, corda 3 traste 2 i corda 4 a l'aire. La menor, corda 1 a l'aire, 2 a l'aire, corda 3 a l'aire i corda 4 en el traste 2. I per acabar, mi sèptima, corda 1 traste 2, corda 2 a l'aire, corda 3 traste 2 i corda 4 traste 1. Anem ja a la part del ritme. Aquesta cançó està en un compàs de 4x4 i això vol dir que tenim 4 temps en cada compàs i en cada temps cap la figura de la negra. 1, 2, 3, 4 i una negra en cada temps. Anem a utilitzar diferents ritmes per a cada part de la cançó i anem a començar pel més senzill, el de l'estrofa. Anem a fer un rasgueig descendent per a cadascuna d'aquestes negres. És a dir, vaig a ficar l'acorde de do major i anem a fer un rasgueig descendent en cada negra. I aquest ritme sonaria així. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. I també podem en aquest ritme subdividir el segon i el quart temps, subdividir esta negra en corxeres i fer un rasgueig descendent i ascendent en cadascuna de la primera corxera descendent i en la segona ascendent. I quedaria d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4. 1, 2 i 3, 4 i 1, 2 i 3, 4 i. Aquest ritme és el que gastaré jo després quan toque la cançó en l'estrofa. Continuem amb el següent ritme, que és aquest, que és per a una part de la cançó en la que no hi ha acompanyament instrumental, és només les veus, i podem perfectament no tocar, no fer res amb l'ukelele, però si volem fer alguna cosa amb l'ukelele podem fer este rasgueig que és amb les cordes mutejades. Per aconseguir este so, el que fem és tapar les cordes amb la mà, de manera sense apretar, perquè si apretem les cordes sí que sonen les cordes. És només ficar la mà, que la mà tinga contacte amb les cordes per a que no poden vibrar i sona apagat. I té aquest efecte percutiu. I són els 4 temps del compàs en corxeres i sempre mutejat. I sonaria d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1 i 2 i 3 i 4. Passem al ritme que anem a fer en la part de la cançó dels laralais. Com podeu veure, en el primer i segon temps, que abans eren 2 negres, una per cada temps, ara tenim 3 negres en el primer i segon temps, enganxades en un signe que fica un 3, això vol dir que és un treset de negra i que hem de fer caber 3 negres on abans cabien 2. I després tenim en el tercer temps un silenci de negra i en el quart temps 2 corxeres. Vist així, el ritme pot semblar un poc complicat, però realment no ho és perquè és exactament la mètrica que fa la lletra quan canta. El ritme sonaria d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4. Vaig a fer el ritme amb l'ukelele mutejat per a que pugueu, i cantant la lletra del laralai, per a que pugueu escoltar com efectivament el ritme que fa el rasgueig mètricament és el mateix que fa la lletra. I aprofite per a dir que la cançó comença amb una anacrusa, és a dir, el primer lara, ahir no anem a fer res, entrem
amb la veu i entrarem en l'ukelele lara, lai. Ahí és on entrarem en l'ukelele. Esta part ja correspondria a l'estrofa, però bueno, vos l'adelante per a fer-vos aquest exemple. Lara, lai, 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 lara, lai, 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 lara, lai, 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 lara, lai, lai, lai. I ara vaig a fer-lo amb els acords, perquè a més ahir hi ha uns canvis que són un poc ràpids. Vaig a fer-ho espaiet per a que pugueu veure també com canviem, perquè anem a canviar d'acord en la tercera negra del treset. Bueno, ara ho toque i podeu veure-ho. 1, 2, 3. Lara, lai, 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 lara, lai, lai, lai. I ara anem ja a l'últim ritme que anem a fer, que és el de la tornada. És molt paregut al dels laralai, però anem a afegir una corxera més. Si és massa complicat, podeu tocar el ritme que ja estàvem fent en el laralai, però si podeu afegir aquesta corxera més, que és la segona corxera del tercer temps, sí que canvia un poquet i sí que li aporta un poquet més de gràcia a la tornada. El ritme sonaria d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4. I ara vaig a fer-lo amb les cordes mutejades, cantant la lletra de la tornada, i així podeu escoltar com empasten les dues mètriques, la de la lletra i la del ritme de la mà, que es rasqueja. 1, 2... Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el sucre viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé, som i serem supervivents. I ara vaig a tocar la tornada, tocant els acords, i així podeu veure on anem a fer els canvis, perquè es fan a meitat del... Bueno, en la tercera negra del treset. Anem dalt de la tornada. 1, 2... Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el sucre viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé, som i serem supervivents. Amb aquests patrons rítmics podem tocar tota la cançó, però és de veres que al final de les estrofes o al final de la tornada a vegades fa una xicoteta variació que anem a anar veient-les ara en l'estructura harmònica. Anem a l'estructura. Com a ajuda per a saber en la cançó quan hem de canviar d'acord, al document teniu algunes síl·labes de la lletra estan subratllades, i això vol dir que en eixa síl·laba exactament és on farem el canvi. Quan pronunciem eixa síl·laba és on ja ha de sonar el nou acord, el que té damunt. Hi ha acords que estan fora de la lletra, i això vol dir que el canvi d'acord es fa quan no hi ha lletra. Com ja he dit abans, la cançó comença en una anacrusa. El primer lara no té acompanyament, perquè és el temps de dalt, seria 1, 2, 3, lara, lai. En este temps 1 és on comencem a tocar l'ukelele. Anem amb el ritme dels lara-lais. Anem allà. 1, 2, 3. Lara, lai, lai, lai. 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 L'últim compàs fa el treset de negre i no acaba el compàs. Ahí talla, fa, per dir-ho, un compàs, mig compàs. I ja has de ficar molta atenció, perquè si no és fàcil no entrar bé al ritme de l'estrofa. Vaig a fer l'última frase dels Lara Lai i vaig a enganxar-la amb la primera frase de l'estrofa fent el canvi de ritme. 1, 2, 3. Lara, lai, lai, lai. Lara, lai, lai, lai.
molt apressurat el canvi de ritme. El que podem fer és omitir la primera negra del ritme de l'estrofa i entrar directament a les corxeres del segon temps. A mi m'agrada més d'aquesta manera, però si no queda un poc atropelladet. Vaig a fer-ho ara d'aquesta manera, però podeu triar la que millor vos vinga, la que millor vos funcione. Torna al mateix punt, a l'últim la-la-lai. 1, 2, 3. La-la-lai, lai, lai, la-la-lai, lai. 1. Quan veig el sol lluir en l'aigua. Faig aquest primer temps de silenci, però trieu el que millor vos vinga. Vaig a tocar ara a espai tota la primera estrofa i així vos explique també l'últim compàs d'esta primera estrofa abans del segon la-la-lai, que anem a fer una xicoteta variació al ritme. 1, 2, 3, 4, 2. Quan veig el sol lluir en l'aigua, sol, m'abraça i em calma la brisa, la menor. Mirant el riu enamorada, fa com el seu camí, sol, puja. I ahir, l'últim temps, el quart temps d'este compàs, anem a fer-lo en silenci perquè és on entra la-la-lai, el la-la-lai, el primer lara que no té acompanyament. Ahir deixem negra, dues corxeres, negra, la-la-lai, lai, i enganxem amb el següent la-la-lai. Després d'aquesta primera estrofa torna a vindre la part dels la-la-lais i és exactament igual que la primera vegada que l'hem feta i després vindrà la segona estrofa. Vaig agafar des de l'última frase d'esta primera estrofa per a mostrar-vos com unir aquestes dues parts, la primera estrofa amb els la-la-lais, i continuaré amb la segona estrofa fins abans de la tornada. Fiquem l'acorde de fa per anar a aquesta última frase de la primera estrofa. 1, 2, 3, 4, fa. Desbordant-se ben tranquil, la-la-lai, lai, lai, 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 la-la-lai, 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 la-la-lai. Riu que corre sense queixa, sol, enduent-te cap al mar. La menor, tota falta de civisme, fa, i sentiments que et fan sol mal. Mantens fa, viva l'albudó, fera, sol, dones aigua, la menor, ribera, fa, sang de la nota, terra de confrens dins sa cullera, els 4 i 1, 2, 3, 4. L'últim compàs d'esta segona estrofa anem a fer una negra en el primer temps, un rasgueig descendent en el primer temps i els 3 temps restants del compàs anem a deixar-los en silenci per a donar pas a la tornada. Vaig a tornar a fer aquesta part, última frase, sang de la nostra terra, que és un compàs de fa, un compàs de do, un compàs de sol sencer i un compàs de sol en el que només toquem este primer temps, este primer rasgueig descendent i la resta del compàs en silenci. Des del fa, 1, 2, 3, 4, fa. Sang de la do, terra de confrens dins sa sol, eres 3, 4 i 1, 2. Aigua de vida, i en vida és on entrem ja amb el ritme de la tornada. Vaig a tocar tota la tornada, espaiet, contem 4 i entrem. 1, 2, aigua de vida, aigües d'un riu.
ve un compàs de sol que té una variació rítmica. Anem a fer el trosset de negres i un rasgueig més, en el tercer temps, per a deixar el quart temps en silenci, perquè tornen a vindre els laralai, i per a tornar a deixar aquesta anacrusa per entrar els laralai, deixem el quart temps en silenci. I sonaria així, som i sol, suquel, vipens, laralai, lai, lai, laralai, lai, lai, laralai, lai, lai, laralai, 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 laralai. I ara continuarem amb el ritme de la tornada i canviarem d'acord quan estiga marcat en la síl·laba. Perdó, el ritme de la tornada no, el ritme de l'estrofa. Negra, dues corxeres, negra, dues corxeres. Amarrels que són rebels, lluita per un suquer net, sol, un suquer viu, la menor. Lluita pel nostre destí, fa, el suquer no ens parla, el suquer ens canta, do, que aneu a fer per mi, un suquer net, un suquer viu, lluita pel nostre destí. En este la menor també anem a fer aquesta variació rítmica del primer temps, un rasgueig en el primer temps i la resta del compàs en silenci. I continuem amb la següent part, també amb el ritme de l'estrofa. Compte 4 i entrem. 1, 2, 3, 4, fa. Un estiu pel condor, sol, un hivern per la menor brillar, fa, baix de l'ombra de l'aldo, a la vora del sol, suquel menjarem meló, la menor cel, fa, farem front a tots, do, reptes, sol, esguardarem la menor batent, fa, farem saber que tu et do, mereixes que pel teu futur lluitem, sol, un compàs, 3, 4 i 1, 2, 3, 4. També este últim compàs de sol anem a fer primer temps, rasgueig i la resta del compàs en silenci. I anem a la part que no té instrumentació i les dues primeres frases no tenen instrumentació, després entra el baix, però amb l'ukelele anem a no fer res o a directament fer el rasgueig amb el muteig, que era de les 8 corxeres amb les cordes només tocant-les per evitar que vibren. Vaig enllaçar l'última frase d'esta part que hem cantat última amb esta part que ve amb els rasgueigs mutejats. Vaig anar a farem saber que tu et mereixes que pel teu futur lluitem. 1, 2, 3, 4. Farem saber que tu et mereixes que pel teu futur lluitem. 2, 3, 4 i 1, 2, 3. Aigua de vida, aigües d'un riu. Entrem en vida, el muteig. Fem per viure i beure el suquer viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé. Som i serem suquer vivents. I així també anem a fer l'últim compàs, només un rasgueig en el primer temps i la resta en silenci per a tornar a donar entrada a la lletra de la tornada que entra abans, que entra en aquesta part que deixem en silenci en este compàs, i ja entrarem per acabar amb el ritme de la tornada. Vaig agafar l'última part de rasgueig en el muteig per enganxar amb l'última tornada i ja acabem la cançó. 1, 2, 3... T'estimem fort i et cuidarem molt bé. Som i serem suquer vivents. Aigua de vida, aigües d'un riu. Cantem per viure i beure el suquer viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé. Som i serem suquer vivents.
acabar aquesta última tornada que diu 2 vegades la paraula supervivents, la primera vegada que ho diu anem a acabar igual que havíem acabat en la primera tornada, és a dir, supervivents, com si anàrem a la part del Laralai, però ara anem a dir supervivents i fem el primer rasgueig del següent compàs en do, que cau amb la síl·laba vents, i acabem. Torne a tocar des de T'estimem fort per a veure aquests 2 canvis. 1, 2, 3. T'estimem fort i et cuidarem molt bé. Som i serem supervivents, supervivents. I ara vos deixo la cançó sencera amb la lletra, els acords, els patrons rítmics en la pantalla perquè pugueu tocar-la acompanyats de la cançó original i del meu ukelele. Que són rebels, lluita per un xúquer net, un xúquer viu, lluita pel nostre destí. El xúquer no parla, el xúquer ens canta, què aneu a fer per mi? Un xúquer net, un xúquer viu, lluita pel nostre destí. Un estiu per contemplar, un hivern per rotllar, baix de l'ombra de l'Albert, a la vora del riu Xúquer menjarem meló d'Alger. Farem front a tots els reptes, esguardarem el teu bater, farem saber que tu el mereixes, que en el teu futur lluitem. Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el xúquer viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé, som i serem supervivents. Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el xúquer viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé, som i serem supervivents. Supervivents. Moltíssimes gràcies per haver vist aquest tutorial. Esperem de tot cor que vos hagi agradat. Adeu!